La tradicional desfilada del Pas Doble va ser un dels actes principals que celebra el CIE el dia de Sant Josep. Les 34 comissions falleres recorreren els principals carrers de la capital de la Ribera Alta, al so de la música. Apuren els últims moments de passacarrers abans que comence la nit del foc. Milers de fallers participaren a la ja tradicional desfilada del Pas Doble, una manifestació genuïna de les festes que atrau a multitud d'espectadors. La desfilada del Pas Doble va néixer com una forma de retre homenatge a la fallera major i als músics, que alegren les festes amb la seva música. Fa molts anys es valorava la interpretació d'un pas doble i es posava un corbatí en l'estendard de les bandes de música. President i fallera major ballaven el ritme del pas doble davant de les primeres autoritats falleres i de l'Ajuntament. El ritme del pas doble ha donat pas en els últims anys a un variat repertori de peces musicals festives i de moda, on les comissions alcirenyes competeixen per desplegar la coreografia més original i harmoniosa.